La sanguina és una variant del pastel. Es tracta d'un òxid de ferro. La varietat de matisos és densa, ideal per ressaltar les formes i expressions del cos femení a causa de la seva calidesa i suavitat. Per aquesta raó, la sanguina s'utilitza amb freqüència per a la realització de retrats, esbossos de nus, vestimenta o paisatges. El color sèpia s'obté de la bossa de tinta del calamar o sèpia, donant uns matisos de color marró i terracotes foscos. Utilitzat en el dibuix a la ploma i també de colorant o virador en fotografies. Els pastels són pigments en pols barrejats amb la goma o resina. Existeix una àmplia varietat amb diferents graus de duresa i formes. La varietat de tons és molt important per un bon resultat de color. Les barres més brillants són més toves i fràgils. S'ha de colpejar el suport perquè caiguin totes les partícules soltes del pigment.